bueno, estamos con Magda Pérez, eh, capitana de JEC, eh, hoy en Fuixarda. Bueno, ¿cómo habéis jugado esta primera vuelta, bueno, esta ida en contra Inef, vuestro gran rival? Jo crec que avui teníem un gran repte per davant. Sabíem que no seria un partit gens, gens fàcil. Hem tingut algunes dificultats en fases estàtiques, sobretot. Potser la línia ens ha faltat una mica de contundència, però crec que ho hem donat tot, ens hem esforçat al màxim en totes les fases, hem lluitat tots els racs. El resultat, una marca de diferència, eh, uh, la final no s'acaba aquí, són dos partits i s'ha acabat la primera mitja part, però a Girona lluitarem a muerte. Com ho el partido en Girona? Eh, uh, D'entrada el plantejarem igual que aquest, eh, uh, sobretot esforç, sacrifici, donar-ho tot, eh, uh, lluitar les pilotes a davant, per fer les fases de darrere i, i jugar bé i millorar les fases estàtiques, que avui potser ens ha faltat trobar la manera de, de solucionar aquestes fases. ¿Habéis echado de menos las jugadoras que están concentradas en la española, como Eli Martínez, por ejemplo? Clar, evidentment són dues persones que fan molta feina dins l'equip i que realment quan les tens al costat et donen molta energia, però crec que al final som un grup, som un grup i no depenem de dues jugadores i crec que avui ho hem demostrat com ho estem demostrant a cada partit. Pues muchas gracias Magda y nos vemos en la segunda parte, como dices tú, en Girona.